Des de Cerdanyola Ripi i Montcada, de la Creu Roja, treballem diferents objectius dins dels objectius de desenvolupament sostenible, entre ells el de la Fam Zero, que és el de l'actualitat. En compliment d'aquests objectius de desenvolupament sostenible, la Creu Roja l'any 2019 va portar al terme al Congo un dels seus projectes, que és un projecte d'alimentació. Alimentació en una comunitat d'aquí del Congo on es va treballar el tema de l'agricultura sostenible per a la fabricació, per a la producció de productes que posteriorment són productes que van destinats a l'alimentació de la comunitat i també per fer l'intercanvi amb altres comunitats o bé fer la venda d'aquests productes que s'han fet.